Hi ha famílies amb conflictes i famílies que fan veure que no en tenen. La meva és de les primeres. Molt bé, Remei. Molt bonic. Jo fotent-me de fàstic a l'autoescola i tu buscant la teva pau interior. Papa, no posis així. Si a la mama li ve de gust. Voleu que us digui quin és el vostre problema? No cal. Ja ho sabem. Jo us ho diré. L'avorriment, la rutina. És el càncer de la parella, papa. La teva dona necessitava un canvi com fos. I més val que canviï de feina que no d'una altra cosa. Ara et vols fer mediadora familiar, mama? Per què no comences per la teva pròpia família? Mediació familiar. No em feu riure. A mi em sembla que quan sents la necessitat de fer un canvi de vida has de tirar endavant. Tu calla, que no ets de la família. Com que no? És el meu nòvio. Tu, mama, no t'hi fiquis. Ara resulta que no puc parlar. Però si no fa altra cosa. Iaio, ets un masclista. Tothom té dret a viure com vulgui. En teoria sí, però en la pràctica... Deus estar contenta? Mira què has aconseguit, senyora mediadora. Voleu fer el favor? És la meva vida. Home... Sempre hi és quan la necessites. I quan no, també. La Sagrada Família. Una sèrie de Degoll de Gom. Molt aviat a TV3. Les persones són com els animals, però més bèsties. Per això les famílies funcionen com un ecosistema, però en un equilibri tan fràgil que a la mínima hi pot haver un cataclisme. Papa, vull fer la primera comunió. Què? Saps què ha fet la teva mare? Li ha promès un portàtil si fa la primera comunió. Què passa? Les coses importants s'han de celebrar. Oi que sí, Joel? Un moment. Si li compreu un portàtil a ell, jo vull fer-me els pits. Això dels pits no és una mala idea, eh? Si ella es fa els pits, jo vull l'entrada del pis. Vinga, tothom a demanar. A veure, què més voleu? Doneu-li a la vostra àvia, que està carregada de quartos. Papa, tu no t'hi fiquis, eh? Vostè calli, que sempre està enredant la troca. A la meva edat puc dir el que em doni la gana, i el que no li agradi, que s'hi posi fulles. Mira que és maleducat. Vull un portàtil i vull fer la primera comunió. I jo vull el meu pis. Vull els meus pits. Parar de discutir. I jo vull... Sempre hi són meus quan els Està necessites. carregada de I quartos. quan no, també. La Sagrada Família. Una sèrie de Degoll de Gom. Molt aviat a TV3.